Quantes emocions caben en 15 anys? Moltes, segurament. La cultura popular, la cultura d'arrel, és catalitzadora d'emocions i també un element que ens defineix com a comunitat. En aquests 15 anys d'existència de la ràdio pública, ens hem reafirmat en que aquestes illes, tan diferents i tan semblants alhora, tenen unes tradicions vives, estimades i participatives, que mereixen ser conegudes i compartides. Continuem aquest programa especial dels 15 anys d'IB3 Ràdio. Són les 12:09. Estem en directe des del Passeig Sagrera de Palma i també estem en directe des del Passeig Vara de Rei, a Eivissa, amb Helena Gregori, des del Teatre Principal de Montmartre, amb David Marquès, i des de Sant Francesc, amb la Laura Tur. Bon dia a tots tres. Política. Bon dia, ja, bon dia des d'Eivissa. Bé, continuem, continuem aquí en directe a IB3 Ràdio i saludam en aquests moments tres grans coneixedors de la cultura popular de les illes. Felip Monà, expert en cultura popular, Maria Teresa Ferrer, presidenta de l'Obra Cultural Balear de Formentera, i Miquel Serra, membre de la colla d'Esbroll de Sant Olària de Vall Pagès. Bon dia a tots tres. Molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Hola, bon dia. Bon dia, gràcies per acompanyar-nos en un dia tan especial per IB3 Ràdio. Felip, començaré per vos. Vos heu fet una tasca divulgadora molt important, tant en la ràdio com la televisió públiques. El ciutadà de les Illes Balears és un ciutadà orgullós de la seva cultura tradicional? Primer vull donar l'enhorabona a IB3 Ràdio per aquest magnífic, aquests minuts que heu posat en el començament, ens han posat espals de punta. I tant, aquest sí, que estimem que la cultura popular i sobretot el reconeixement de la cultura popular al llarg de les illes, tan isolades per elles mateixes, i que IB3 Ràdio ha aconseguit, i IB3 Televisió, que siguem això, més agermanades, més coneixedores, coneixem allò que estimem, allò que coneixem. Si allò no ho coneixem, no ho podem estimar. Fa 20 anys les illes eren com un mirall allunyat de cada un de nosaltres. No sabíem res de la cultura popular. Els tres tocs de Menorca, no sabíem com cantaven el cant de redoblat d'Eivissa i Formentera. El dos a dos de Menorca, que per primera vegada es varen sentir a IB3 Ràdio, quasi. Tot això ha fet que els elements de la cultura popular que tenen un substrat conjunt, exactament igual a les illes, l'hagin pogut conèixer, valorar i per això mateix estimar. Maria Teresa, com a presidenta de l'Obra Cultural Balear de Formentera, considerau el mateix que en Felip Monà, que hi ha un major coneixement interinsular, podríem dir, de les tradicions culturals de cada una de les illes, ara que fa una dècada? Sí, jo primer de tot volia felicitar-vos per aquests 15 anys, per aquest aniversari vostre. Avui és un dia molt especial. A part de poder celebrar aquest aniversari de IB3, també jo crec que celebram, com molt bé ha dit el company, aquest coneixement, aquesta xarxa que estan fent cada dia de la cultura de les illes. Crec que estem en un molt bon moment, per la divulgació, per aquestes quatre illes que sempre hem reclamat, i sobretot molt especialment des d'aquí Formentera, que sempre ens hi hem trobat mancats en molts aspectes, sobretot en l'àmbit cultural, i que ara a poc estan veient com la nostra cultura al final acaba agafant aquesta globalitat de totes les illes. També volia dir que quan he sentit aquesta redoblada, tot i ser eivissenca, l'he sentit molt familiar i m'ha fet esborronar que al final tinguem aquesta mateixa sintonia en totes les illes i poder-la sentir també des de Formentera. Miquel Serra, la colla d'Esbroll de Sant Olària és un exemple que la universalitat de la cultura d'arrel. El proper mes d'abril viatjau a Egipte. Com ha estat aquest viatge? L'estan preparant, ha estat per nosaltres també una sorpresa que s'interessassin per nosaltres per fer aquest viatge. Estan molt contents i la colla d'Esbroll, per gràcia o per desgràcia, amb aquests darrers anys han viatjat molt fora d'Espanya, fora d'Eivissa, i estan molt contents de poder representar la cultura eivissenca, tot allò on anem. No només es ballar, es sonar, això, sinó la manera de ser i comportar-nos. De manera que molt il·lusionats amb aquest viatge i en tot el que feien.
Miquel, fem una també petita... vull donar, sí, donar una abraçada molt forta als companys de les altres illes. Igualment, Miquel, igualment. És un plaer, Marta, també parlar amb vosaltres a través d'aquest mitjà i que ens senti no només les Illes Balears, sinó arreu del món. Vet aquí el miracle d'aquesta globalització que ens permet IB3 Ràdio. Fem una petita Fem una petita aturada perquè l'actualitat mana un poc i a les 12 ha començat el Parlament, l'acte institucional d'aquest dia de les Illes Balears, amb el discurs del president de la institució, Vicenç Tomàs, com a acte principal, i crec que ja el podem sentir. ...paper del Parlament al nostre entramat institucional. És una recopilació d'articles que, numerats així, es presenten com a evidències assolides, i és aquí on vull incidir en que no ens hem d'equivocar. La història recent, i no tan recent, ens ha ensenyat que ràpid es poden perdre els drets assolits i que dificultós és recuperar-los. Si ho recordem, fa uns anys la societat va exigir un esforç polític conjunt per sortir d'un període social i econòmic molt dur. Davant aquesta situació, com dic, la ciutadania va demanar pactes polítics per posar en marxa un model que recuperés el pols socioeconòmic de les Illes Balears i també que fos suficientment sòlid i solidari com per aguantar en cas de tornar a produir-se una desfeta similar. La majoria estaran d'acord que la nostra terra va sortir amb força de la crisi. Som unes illes diferents que mantenim el lideratge econòmic. A dia d'avui crec que poden dir que Balears funciona. Però igual que hem aconseguit una recuperació vigorosa, paral·lelament, les seqüeles de la crisi van evidenciar febleses que necessitaven mesures urgents. Una part important de les decisions preses fins ara s'han dirigit a lluitar contra una de les principals amenaces per a l'estabilitat i progrés de la nostra societat, la desigualtat. Cap poble pot assolir les seves metes i complir... Sentim en directe el discurs del president del Parlament, Vicenç Tomàs, durant l'acte institucional que té lloc a la cambra en aquests moments i del qual ens explicarà tots els detalls d'aquí uns minuts el nostre company dels serveis informatius, Adri Sansó. Nosaltres, mentrestant, continuem a IB3 Ràdio en aquest programa especial a motiu dels 15 anys, de l'aniversari dels 15 anys d'IB3 Ràdio i continuem parlant amb en Miquel Serra, de la colla d'Esbroll de Sant Olària, parlant, Rafel, també d'aquest exemple de la universalitat de la cultura, no? Com des d'un fet cultural tan propi i tan pròxim com és es Vall Pagès, per exemple, es pot arribar a d'altres cultures, com és el cas d'aquesta trobada a Egipte. Exactament, també tenim en compte, i això està molt bé que Miquel hi hagi fet referència, tenim en compte que en aquest moment a les Illes Balears hi ha unes 150 llengües diferents, en el sistema escolar mateix, 150 maneres de veure el món, 150 cultures, 150 maneres de raonar i d'estimar. Si no som capaços de posar d'aquest substrat nostrat, de mostrar a tota aquesta gent nouvinguda que ha vingut aquí, que som mallorquins, menorquins, eivissencs i formenterencs, que nosaltres també tenim aquesta cultura que s'assembla molt a la seva i que els hem d'atreure en aquest sentit, estan perduts. Farem aquí un mosaic de cultures rar i estrany. Per això de la importància que tenen el mitjà de comunicació. IB3 Ràdio, que abasta i arriba a totes les illes, i IB3 Televisió, que ens fa conèixer i ens fa dir, mira, tu ets com jo, tu no ets diferent, de manera que no t'he de tenir ni por, ni t'he d'allunyar ni apartar, perquè tu ets com jo i tu sents com jo, i tu estimes com jo tot allò que ens representa, sobretot la cultura popular. A través de la cultura popular és quan ens emocionam. Els sentiments surten. I què més? Ja ho he dit, la Marta ho ha dit, la nostra companya de Formentera ho ha dit, que ha sentit un calfred quan t'ha sentit només aquell cant redoblat que era d'Eivissa, evidentment, era dels Pitius, però això és emoció. Maria Teresa, precisament, hi ha alguna cosa que hagueu descobert en relació a la cultura tradicional de les altres illes gràcies a la difusió que en fa IB3 Ràdio? Sí, certament... durant aquests anys, entre la cobertura que ha estat donant IB3, també a través del magnífic programa dels entusiastes, que sempre ens han tingut molt presents, i també gràcies a tota la feinada que ha fet l'Institut d'Estudis Baleàrics, a través del circuit Talent IB i amb tots els ajuts aquests que s'han estat donant durant aquests 5 anys, han fet possible que entre illes ens coneguem, i no només ja entre illes,
és un sentiment, és una divulgació de la nostra cultura en àmbit de països catalans i també en àmbit d'altres territoris. Al final hem acabat exportant la nostra cultura. Hem rebut molt de gent que ens ha visitat, que també hem pogut compartir amb ells moltes coses, i al final vull destacar que les illes, i jo especialment parlant avui des de Formentera, vull dir que sempre hem set un lloc d'acollida, hem set un lloc que sempre hem donat la benvinguda a tothom que ha arribat aquí. Sempre que estimin la terra, que convisquin en germanor amb la resta, i trob que al final som el que som gràcies a tota aquesta gent de cultures diferents que ha fet la nostra comunitat. Maria Teresa, m'has pres les paraules de la boca, perquè jo sé que l'Obra Cultural Balear de Formentera i d'Eivissa també ha fet una feina extraordinària i l'estau fent. Mira, però, i volia recalcar el que tu has esmentat i tu has fet referències, que IB3 Ràdio i IB3 Televisió han fet un gran impuls per a la cohesió social i cultural. A partir de què? A partir de l'eix lingüístic, a partir de la llengua. Si oblidam que la llengua és el tronc amb el qual vehiculam tots els nostres sentiments, si en això ho deixam de banda, no som ningú. No, ens diluiríem completament. D'aquí aquesta empenta que estatutàriament li otorga, evidentment, a l'ens públic, tant de ràdio com televisió, de conformar aquesta solidesa i aquestes ànsies de voler pertànyer a un grup. Diferent, però no voler ser diferent per a ser-ho, sinó ser diferent per tal de trobar un lloc en aquest món tan globalitzat. Miquel Serra, com trobeu que ha canviat el panorama de la cultura tradicional o d'arrel a les illes en els darrers 10 o 15 anys? Si haguéssim de fer una fotografia, trobeu que la fotografia seria en blanc i negre, en color o en moviment cap endavant? Ha canviat tot una barbaritat. Vivim en un món globalitzat i la cultura és un poliedre de molts de caires, de molts d'àmbits, i en el que toca la música, els balls i els vestimentes, això està, vamos, no havia estat tan bé mai, perquè hi ha molta gent que s'hi dedica. I molt bé. En tot l'altre, jo crec que avui en dia no ens diferenciem mica d'una persona de la Corunya o de Copenhague. És a dir, tots comprant per Amazon i duim... Tots... Però bueno, volia referir-me a el que deia el company de Menorca, que hi ha 150 cultures diferents, tal, tot això, IB3 i altres mitjans de comunicació estan fent una enfeinada perquè aquesta gent ens conega. Però crec que el més interessant és que ens coneguem entre nosaltres, perquè tot el que hi ha a Eivissa, tot el que hi ha a Formentera, tot el que hi ha a Menorca i Mallorca són coses per estimar. Si ens coneixem, ens estimarem. Aquests recels que hi ha, els hem d'anar a poc a poc fent-los desaparèixer, però clar, el que ens passa a Balears, en su sentiment de Balears, que jo penso humilment que hi ha un peix gros que es menja els petits. En aquest cas nosaltres som els peixos petits, i el peix petit sempre és més gros amb una mica de recel i de por. Ens hem de conèixer, i el moment que ens coneguem més, aquestes pors i aquests recels i aquestes manies aniran desapareguent. I molt contentíssims d'IB3 Ràdio de poder fer aquest paper cohesionador de la cultura tradicional a les illes. Només ens queda donar les gràcies a Felip Monà, expert en cultura popular, a Maria Teresa Ferrer, presidenta de l'Obra Cultural Balear de Formentera, i a Miquel Serra, que sentíem, membre de la colla d'Esbroll de Sant Hilària de Vallpagès. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat un dia tan important per la casa. Moltes gràcies a vosaltres, i que tant de bo que siguiu molt d'anys i amb més empenta, amb més força, per tal que tots siguem més cohesionats i ens coneixem més, com ha dit en Miquel, que això és bàsic. Moltes gràcies, Miquel, gràcies, i bon viatge. Gràcies. Moltes gràcies. De fet, Cristina, volia fer en Miquel una sonada, sí, de tambor i flauta. Crec que serà la millor manera d'acomiadar. Idò, és una sonada, ja que estem entre illes, crec que la va fer una gent de Formentera, la fem des d'Eivissa i dedicat a totes les illes. Thank you.
els anys.